Ah, hola, sóc en Dwight. Què és el que més m'agrada de l'esplai? Doncs la veritat, el que més m'agrada de l'esplai, el que més m'apassiona, el que més em motiva, és com està organitzat. Les comissions que s'hi poden fer, la quantitat de monitors i monitores motivades que es posen i els dius, vale, va, ens posem tots aquí i organitzem aquest superteatre per tot el poble. I ens hi posem tots i organitzem un teatre. I a més surt superbé perquè, clar, sempre està ben organitzat. No sé si haig de dir alguna cosa més.